Crec que és un encert, des de l'Associació de Càmpings de Girona, fer aquest reconeixement a la família Fanrainer i a tot l'equip AXI per aquests 60 anys de trajectòria dins del sector, per diversos motius. Primer, Ed Fanrainer, fundador d'AXI, es va inspirar a la Costa Brava per fer una de les primeres guies del sector a Europa. Després, una empresa familiar ha incorporat la seva tercera generació dins el seu equip directiu, sent un referent a Europa pel que fa a la publicitat, al màrqueting i a la innovació. Nosaltres sempre ens hem, jo crec, sentit identificats perquè tot i ser una gran empresa, doncs l'AXI no deixa de ser una empresa familiar en què veiem unes persones, no és una gran multinacional, per tant hi tenim aquesta relació tan fluida, tan bona de comunicació que ens va molt i molt bé a nosaltres per doncs, anar coneixent les tendències del sector del càmping cap on van, què vol l'usuari, i això és importantíssim, jo crec, perquè doncs, fa que ens anem adaptant al que vol el campista i així es puguin anar evolucionant doncs, els nostres càmpings. First of all, I want to congratulate on AXI 60th anniversary. For me, the relationship with AXI, speaking of the camping sector, is more than a professional and close collaboration. It is not only reflected in the sector itself, also in your employers, in all the people around you. And this is your merit, Ramon. Even though I imagine it comes from your parents. Bé, què us haig de dir jo d'AXI? A part de que per nosaltres és un dels millors i més importants partners amb els que treballem i, evidentment, l'amistat que ens uneix des de fa molts anys, les dues famílies, Fanrainer i Heinze. Bé, doncs AXI ha estat sempre i continua sent un soci clau que ha transformat el món del càmping, sobretot amb la temporada baixa o les temporades baixes i mitges, però també la temporada alta. Sempre han sapigut innovar, han aportat idees o aporten noves idees i ajuden els càmpings a créixer i a connectar amb milions de campistes d'arreu d'Europa. Per nosaltres, l'AXI ha sigut un gran dinamitzador, sobretot de la temporada baixa dels càmpings arreu. Podem parlar en particular dels càmpings gironins, però sí que ha sigut un dinamitzador dels càmpings i realment la fórmula d'AXI ha sigut una fórmula d'èxit i ha sigut una fórmula que ha permès que molts càmpings allarguin la temporada, no? I en un moment en què estem plantejant i parlant de desestacionalització, amb ells els hem d'agrair la feina que han fet perquè aquesta desestacionalització sigui possible. Dear AXI friends, on behalf of the senior group, we would like to say thank you for all these years of friendship and collaboration. You have been an important part of our journey.